Empremtes visuals. Via Crucis de Rajola, una ruta urbana singular pels carrers de Sant Boi de Llobregat. Una rajola, un rètol, una pintada, una escultura, un cartell, una reixa, una forma qualsevol que perviu durant temps en l'entorn acaba esdevenint una empremta en el nostre trànsit diari pel municipi i ens el fa singular. La presència d'aquests testimonis visuals a l'espai públic és una herència històrica. Ens incita a endinsar-nos en el coneixement de la nostra ciutat per donar significat als nostres escenaris quotidians. Mitjançant l'observació directa i la formulació de preguntes, el treball, en forma de pòsters autoexplicatius, pretén facilitar, a un nivell bàsic, les eines útils per fer una mirada conscient a un d'aquests testimonis per interpretar-lo millor. Els plafons ceràmics de rajoles pintades amb sanefes, recollits al Via Crucis. Caminant pel centre històric de la ciutat, podem veure uns plafons de rajoles adossats a les façanes d'alguns carrers. Ens criden l'atenció les seves il·lustracions. Un seguit de preguntes ens venen al cap. Com són, com s'han fet, què veiem, què interpretem, quan es van instal·lar, on són, per a què serveixen, qui els va encarregar, qui els va fer. Les diapositives següents ens poden donar respostes a aquests interrogants. On són? Com és un plafó? Com s'ha fet cada plafó? Què veiem?
Què interpretem? On estaven instal·lats els plafons que falten? On són? Qui els va encarregar? Quan es van posar? On són els plafons que falten? On estaven instal·lats? Qui els va elaborar? Com s'ha fet? Conclusions. Nou plafons de rajoles amb sanefes senyalen en el nucli lèntic de Sant Boi una ruta antiga de la pràctica devocional del Via Crucis. Travessa el traçat urbà medieval i passa pel traçat urbà de l'Eixample de finals del segle XIX. Estan encastats en edificis ubicats en la cantonada amb un altre carrer, en l'obertura cap a una plaça o bé a la Rambla. Això fa possible l'observació en grup. La distància respecte del terra és variable i sempre des d'un punt de vista contrapicat, que dona una visió en perspectiva. Aquest factor, juntament amb la grandària, condiciona en alguns moments l'accessibilitat visual de l'espectador.
Unint els punts situats per l'ordre numèric de les inscripcions dels plafons, podem dibuixar una línia imaginària, estroncada en alguns trams i que ens acota un itinerari circular de 1,6 quilòmetres. El recorregut comença i acaba als voltants de l'església parroquial de Sant Baldiri. A causa de la destrucció de l'edifici original, el número 3 està conservat al Museu de Sant Boi. La instal·lació en façanes antigues ha comportat, pel mal estat de la superfície, o durant un procés de reforma d'obra nova, la desaparició dels números 1, 4, 6, 8, dels que no es coneix ni la ubicació original ni la destinació actual. L'estructura més habitual d'un Via Crucis és de 14 estacions, però en algun cas n'hi ha 15. No hi ha referències prou fonamentades per afirmar amb rotunditat si el de Sant Boi estava format per 14 o 15 plafons, però fent una interpretació subjectiva dels indicis trobats podem decantar-nos per 14. El plafó té un format rectangular en sentit apaïsat i mesura 45 per 60 centímetres. Es composa de 12 rajoles de 15 per 15 centímetres, disposades cadascuna en 3 fileres de 4. La pintura policromada s'ha elaborat en la tècnica de ceràmica vidriada que els aporta resistència als efectes atmosfèrics. En tots s'ha organitzat la imatge amb una sanefa. Té una funció decorativa i emmarca una part central on es representa una seqüència de la narració visual de la Passió de Jesucrist. S'han utilitzat els elements del llenguatge visual de manera que s'obté un resultat força semblant a la realitat. El grau mitjà alt d'iconicitat d'aquesta part de la imatge facilita la seva interpretació i n'accentua la funció emotiva. Els plafons enrajolats són àgrafs. Sabem l'autoria de Salvador Sonet Urgellès pel testimoni oral de la família directa, confirmat pel ceramòleg Albert Telese. Queden a l'aire les característiques de l'encàrrec que rep el ceramista barceloní. Els criteris de les mides, les sanefes, els dibuixos, el nombre de plafons. Es van donar en el moment d'encarregar-los o es van deixar al criteri de l'artista? Quants diners va costar? Es desconeix la data exacta de la seva instal·lació, però en 2 documents de la primavera de 1940 consta per escrit la referència del projecte d'instal·lar al carrer plafons per celebrar el Via Crucis. Tant en la iniciativa d'instal·lar de manera permanent en l'espai públic imatges destinades al culte religiós, com el fet de ser impulsada per la interacció de la secció femenina de Falange Espanyola, d'Acció Catòlica i de la Comissió Gestora Municipal, es pot identificar el funcionament del nacionalcatolicisme del moment. És indubtable que el conjunt de plafons de rajola del Via Crucis és una herència per la ciutat que cal preservar pel seu interès cultural. Cal desenvolupar els criteris de preservació, que tindran caràcter diferent si es pren la decisió de mantenir-los al seu lloc actual o bé de traslladar-los a un altre espai. L'exposició in situ a l'aire lliure afegeix el valor que aporta l'accessibilitat i el context urbanístic original, ja que l'arquitectònic pot ser variat. D'altra banda, comporta la vulnerabilitat cap a accions destructives. També cal tenir en compte que la seva iconografia, creada pel culte religiós, manté una presència permanent en l'espai públic i, finalment, que les persones que no tenen el codi de la religió catòlica, necessari per interpretar-la, poden llegir les imatges només com la representació d'escenes de turment. L'exposició en un espai específic i tancat com el museu limita l'accessibilitat i fa desaparèixer el context pel que va ser creat, però al mateix temps garanteix el seu bon estat i la conservació, afegint la possibilitat d'acompanyar-lo de material explicatiu que aporta la informació necessària per comprendre'l millor. La ruta urbana descrita no pretén recórrer de manera fidedigna l'itinerari antic del camí del Via Crucis. L'objectiu és el de marcar un recorregut per veure in situ els plafons que encara es conserven. Instal·lacions semblants a les que hem analitzat en altres municipis propers s'han perdut per degradació, espoliació o destrucció. Des de fa aproximadament 2 dècades, des de l'Arxiu Municipal i des del Museu de Sant Boi ja es va fer el treball de catalogació i recuperació dels plafons, acció que va protegir i posar en valor aquest bé cultural. El meu agraïment a Carles Serret Bernús per la seva accessibilitat, per acollir la pluja de preguntes i per l'agilitat en posar-me a l'abast les informacions útils que m'han permès avançar en el treball. Les persones que han treballat produint imatges en suports diferents i destinades al consum popular,
il·lustracions, rajoleria, sovint no han rebut el reconeixement social a la qualitat del seu treball. En el millor dels casos es pot trobar informació disgregada i parcial de la seva obra, però en general desconeixem qui són i el que han aportat a la nostra memòria col·lectiva. El meu agraïment a Jaume Sonet, creador d'un blog especialitzat en la difusió de l'obra del seu pare i del seu avi Salvador Sonet Urgellès, per la seva bona disposició a respondre als dubtes plantejats. Gràcies per la vostra atenció.